seguimos trabajando ahora, principalmente en Cataluña. Tenemos concesión de permiso de Ripoll, un permiso de 50.000 hectáreas, y pensamos empezar trabajo más o menos en el verano que viene, pero tenemos ya encontrado un pozo. Nosotros no encontramos, fue un pozo de gas en Río Daura, que fue en los años 50. Es una cuenca que tengo aquí, marcado. Ese es el área nuestra, ¿no? Y la cuenca que vienen de aquí, aquí las Rosas, la Bahía de Rosas aquí. Es una cuenca, no tiene en otras partes. Fracking es una cosa que han usado en la industria de petróleo hace muchos años. Eso es una manera para abrir un poco la formación para que sale más rápido el gas o el petróleo. Es un método muy costoso y necesita mucho equipos de presión y de químicos, de agua, de arena y todo. Eso todo en grandes cantidades. Yo prefiero llamarlo estimulación. Estimular la salida en ese caso, el gas en Río Daura. La pregunta següent és sobre l'autorització de les prospeccions d'hidrocarburs. Per repreguntar té la paraula l'il·lustre senyor diputat. Sí, miri, senyor Puig, vostè diu que els permisos no són per fer fracking, n'hi ha un i és per veure si hi haurà la possibilitat de fer-ho en el futur. Jo crec que és el mateix. De fet, el desmenteixen les empreses Montero i Tether Oils quan expliquen el que faran. Quan expliquen el que faran és fracking. Vostè sap que hi ha diversos països del món que ja han prohibit el fracking i n'hi ha que s'ho estan plantejant. I s'ho estan plantejant perquè és molt perillós per la salut i s'ho estan plantejant perquè és perillós pel territori, per la contaminació dels aqüífers, per la dessecació dels aqüífers, fins i tot per perill sísmic. Tan gran és el plat de llenties que algú s'emportarà com per posar en perill la població i el territori d'aquesta manera? Per què no ens diu, per què no explica als ciutadans quin benefici s'emporta el país utilitzant aquesta tècnica? Vale, pues nosotros en diciembre nos enteramos, ya no había nada que hacer
llegaban las máquinas al pueblo o nos metíamos o la cosa iba en serio. Y bueno, pues hemos parado el permiso y no hace falta 2 años. O te mueves y te pones y me pongo en un trozo del correo y digo, es que la mayoría somos mujeres, que nos podemos permitir o no nos podemos permitir dedicarnos al 100%, pero necesita dedicación, necesitas constància. Ridaura es mobilitza a l'enterar-se'n que hi ha un permís d'investigació i en cap moment ningú ha anat allà a explicar-los i a consultar-los, a demanar-los l'opinió. És molt important que les comunitats locals se'ls consulti sobre l'extracció de recursos o sobre el seu futur. Yo creo que es muy importante que un tema como el fracking, que es algo muy complejo, que la gente de entrada no sabe, ¿no?, qué es lo que hay detrás de una palabra como esta, pues que el movimiento venga de abajo arriba, sobre todo para llegar a gran parte de la gente que si no se lo encuentra al lado o no ve, pues no sabe de lo que le están hablando y por lo tanto no forma parte de su problema cotidiano, ¿no? Y sobre todo porque las empresas, y como hablaba antes Pablo, de la forma que tienen también de aterrizar, ¿no?, en los países es por arriba, ¿no? Y por lo tanto cooptando bastante medios de comunicación. De hecho, Shale Gas hicieron una rueda de prensa, ¿no?, muy pomposa, con muchos informes de lo eficaz que es, la rentabilidad que tiene, ¿no?, y cómo llegan de entrada a las instituciones por arriba, ¿no?, y por lo tanto con un desconocimiento absoluto por parte de los afectados, por parte de la ciudadanía, sin hacer un debate abierto, ¿no? Yo creo que el tema de las plataformas les ha descolocado, ¿no? Por eso también han redoblado los esfuerzos de atacar a nivel comunicativo, ¿no? Y han aumentado también la agresividad y la presencia, pero gracias también a la actividad que ha hecho las plataformas. A Catalunya, 135 pobles i ciutats han declarat que no volen el fracking i que cal un altre model energètic. La mobilització popular ha provocat que es retiressin els permisos de les empreses. Però és una retirada tàctica? La frase insígnia seria el fracking ni aquí a Ridaura ni enlloc. Aquesta frase en realitat ve perquè prenen consciència que no el volen al seu poble, però també no el volen enlloc. El que no vulguis per tu no el vulguis enlloc. I és aquí on realment prenen consciència que no estan en un món aïllat, sinó que estan en un món global i que les reivindicacions han de ser globals per tirar enrere aquestes injustícies en el qual estem ara immersos. Que en realitat està afectant a tot el món i és degut a voler prorrogar un model d'enriquiment d'un 1% que ha declarat la guerra contra el planeta i contra nosaltres, contra el que som el 99%, de tal manera que no és un problema local, sinó que és global. Decididament, la mobilització contra el fracking no és cultura del no. És allò que nosaltres hem anomenat aquest procés de la nova cultura del territori, és aquesta prendre consciència de la ciutadania de que la crisi ecològica ens situa davant d'aquestes noves realitats amb una consciència d'espècie. Per tant, entenc que els moviments socials en defensa del territori, i no només aquests, tots els moviments socials que en aquests moments estan defensant interessos relacionats amb la majoria de la població, com és la plataforma pel dret a l'habitatge, com és el dempeus per la salut pública i, evidentment, el fracking, ens crec que en aquests moments estan plantejant tota aquesta pèrdua de qualitat democràtica de la nostra societat necessita una resposta. I aquesta, per sort, i crec que hem d'estar contents que sigui així, és la resposta organitzada de la gent que surt al carrer, que es mobilitza, que presenta alternatives. I això és important dir-ho, perquè no és dir no estem d'acord amb que la gent se la faci fora de casa. És que tenim alternatives en terreny d'habitatge, tenim alternatives en el terreny de l'energia. Per tant, no es tracta només d'un rebuig a unes polítiques neoliberals, que això ja seria suficient, sinó que a més estem plantejant una alternativa real, possible a aquesta societat que en aquests moments pot acabar amb una autèntica dictadura de les multinacionals. La Comissió Europea té en aquests moments una guerra oberta pel que fa al fracking, que bàsicament té dos fronts. El comissari Oettinger,
comissari d'Energia, que és un gran defensor, bàsicament amb l'argument diu que això ens permetria reduir la dependència de la importació d'energia de l'exterior, i el comissari de Medi Ambient, que el que pretén, el Potocnik, el que pretén és posar de manifest el principi de precaució, dient que encara hi ha moltes incerteses pel que fa als impactes que pugui suposar aquest tipus de pràctiques i que demana que, òbviament, no accelerem el ritme més enllà del que convindria. Per tant, no és que estigui en contra, però sí com a mínim aplica el principi de precaució. El fracking jo crec que no és en cap cas una opció ni de transició, per descomptat ni tan sols definitiva, per una raó molt simple. Perquè l'impacte que genera l'extracció d'hidrocarburs via aquesta tècnica, via la fractura, via el fracking, és absolutament irreversible i a més té un impacte ambiental i territorial absolutament immens. Per tant, el cost que això suposa des del punt de vista econòmic, però sobretot des del punt de vista ambiental i territorial, comparat amb el benefici des del punt de vista de l'extracció que això pot suposar, és absolutament negatiu. No és, en cap cas, per mi, una opció de transició. L'oligopoli energètic vol expulsar les renovables del mercat elèctric. El control de la política energètica està en mans de les grans corporacions. Donar suport a cooperatives d'energia verda és una manera de canviar el sistema. En aquest conflicte cal posicionar-se. Un altre model energètic més responsable és possible. Junts podem fer-ho.